Hola, bona vesprada. Mire, no volem pagar el peatge, d'acord? Estem farts de pagar sempre els mateixos, de pagar peatges de Madrid i... Ja estem farts de que tot ho paguem els valencians. No me pots gravar, No poden gravar? No me pots gravar. Grava'm a mi, grava'm. Bueno, el grava ell. Exististe aquí de protecció de datos? Està gravant Té raó, el grava ell, perdona, Que ho sàpies, per si voleu... Jo només te puc dir que sí que és moltes en la Comunitat Valenciana, tens moltes vies per anar a pagar el peatge. Des d'on venim, pràcticament impossible. Tu no eres qui per poder demanar-me el meu DNI. Teniu la matrícula del cotxe, el que vulgueu. Jo sé que no, això no és cosa teua ni... El moviment. Som xics del moviment, oficialment. El moviment no, No, som del moviment. Anem avançant. Un punt a favor de la xica del peatge és que no parlem en valencià. Exactament. Almenys ens estan parlant en valencià tot el temps. Sí, sí. Ja venen més cotxes darrere. Anem a calcular el temps que estem. O sigui que això vol dir que hi ha més gent del moviment. És que si ho havia vist reconeixia 1.500. Que no es que agarren la matrícula. Ja vaig a posar. Salts en la barrera. Estem així al peatge, ens han alçat la barrera, però de moment estem a la llum roja, estem esperant que ens la posen en verd. Podeu passar per aquella via, per favor? Un semàfor en vermell Però no ha passat. Que així n'han multen. Torna a alçar-se a la barrera. Continuem així, es torna a alçar la barrera altra volta, que ens l'havien tancat, i ara estem així encara en la llum roja esperant. Ens acaben de prendre el número de matrícula i així estem. Portem ja vora els 10 minuts esperant. Senyors, estem així, acabem de passar al peatge. Peatge de València El peatge de València passat, no l'hem pagat i no volem pagar més. No volem pagar. Peatge lliure, ja estem farts, visca la terra lliure! Oh, que